projecte que promou la cooperació transfronterera entre escoles de les dues bandes dels Pirineus. Gràcies per el treball fantàstic que heu fet. Es veu aquí, som úniques bèsties i estem molt contents. Aquest projecte està promogut pel Consorci de la Comunitat de Treball dels Pirineus i ha estat impulsat per l'Agrupació del Bestiari Festiu Popular de Catalunya i pel Casal del Conflent. Molt ric i Un projecte transfronterer, un projecte molt ric, perquè és veritat que és molt interessant tota aquesta feina, tot el que s'ha dit. Parlar de Pirineu crec que és molt important i es pot fer des de diferents punts de vista, però fer-ho amb cultura popular, com en aquest cas amb bestiari, crec que és important per anar una mica més enllà del que possiblement pots aprendre que és Pirineu als mitjans de comunicació, per exemple, o amb els llibres de text. Fer-ho amb cultura popular crec que dona un plus i pots indagar una mica més amb les teves arrels. I parlar de Pirineu és parlar de vida, perquè Pirineu, per la gent que és del Pirineu, és vida. Doncs aquest projecte s'ha fet bàsicament per despertar la sensibilitat dels infants envers el seu territori, no? I quina és la millor manera que a través del bestiari festiu. És a dir, a través d'uns tallers, el que hem volgut fer, i d'uns talleristes, el que hem volgut promoure i aconseguir és que aquests infants puguin crear unes danses, unes músiques i unes llegendes del seu territori envers aquesta, o al voltant d'aquesta bèstia festiva. Mainatge, un adult, qualsevol persona, al ser arrelat al lloc on és quan el fa seu, i fer-lo seu també vol dir estimar-lo, cuidar-lo i fer-lo avançar. L'àmbit escolar és brutal, no? L'arrelament que a través d'una figura d'imatgeria festiva et pot crear aquesta sinergia, no només com a cohesió grupal, no? I cohesió amb les persones de la teva classe, de la teva edat, sinó lògicament amb l'arrelament al territori en quant a la història que s'hi crea, el fet de crear aquella figura en aquella escola, no? En aquell espai, i saber que allò en principi estarà allà durant molts anys. Si us fixeu, els tambors creats en aquest cas per l'Escola Vora Mar els han fet ells a casa i cadascú ha agafat el material que tenia. Vam fer el bateig de la bèstia perquè dèiem que abans d'anar a qualsevol lloc ha de sortir, l'hem de batejar, vam convidar tot l'institut d'escola, des d'I3 fins a quart d'ESO, i van venir tots, vam fer la batucada, vam sortir a passejar, vam tirar, que llavors sí que va sortir el confeti. Per Sant Jordi ha sortit amb el casal, allà a les parades de llibres i roses. Tenim la idea de fer-la sortir. Se la senten molt seva, o sigui, ara avui que veníem dèiem, però on va? Autocar? No, però els autocars, i si amb una volta cau, si es dona un cop, o sigui, és com el seu gra, o sigui, i això és perquè l'han viscut. Nosaltres vam passar que ja que som a Avinyó i tenim un escorxador, doncs vam passar a fer un port. Migdies que podien ells estar jugant al pati, han pujat a treballar. Ens vam passar molta estona barrejant rosa i blanc perquè ens quedés un color més semblant al grup. No cal que us recolzeu perquè no us ajudarà i començarem amb l'esquerra i farem 3 passos. Farem 1, 2 i 3. Sí? I tornem al nostre lloc, ara a la dreta. 1, 2 i 3. I és una dansa tradicional, no és una classe de zumba, per tant, no feu els passos molt llargs. 1 i 2 piquem, 1 i 2 piquem, 1 i 2 piquem, 1. La meva participació al Piribest ha estat la d'apropar i ensenyar música i dansa que podem veure a la imatgeria festiva que tenim a casa nostra. Ha estat un procés, com he dit, molt enriquidor,
tant per mi i jo crec com per ells i els mestres i les escoles, crec que ho han pogut aprofitar al màxim i jo crec que fer aquesta feina ha ajudat a que els alumnes puguin conèixer, a part de la seva cultura, puguin conèixer també una mica el seu entorn i amb quines entitats i amb quines persones poden treballar. A Avinyó, per exemple, han pogut parlar una mica de la seva històries i llegendes que hi havia al seu territori. Vam estudiar les llegendes del poble, que n'hi ha dues, ens vam anar a visitar-les i al lloc in situ on havia passat la llegenda d'Avinyó ens vam assentar a crear la nostra. Fa molts anys que s'explica la llegenda d'un nen anomenat Axel que es portava molt malament. Tirem endavant aquest projecte de crear una llegenda perquè ens agrada molt també aquesta vessant de creació de llengua. Fa molt i molt de temps, una nit freda d'hivern, l'avi Josep i el seu amic Ramon passejaven pels voltants de la llacuna del Poblenou tranquil·lament. L'interès per part dels infants en una cosa artística que els hi ve de nou, però alhora veuen que també en són partícips, o en seran partícips, sí, és brutal, és veure com una flor néixer, no? Obrir els pètals. I alhora això també et fa com un retorn, perquè quan veus aquell interès o que et miren d'aquella manera, amb aquella atenció, i et comencen a preguntar, ostres, a mi encara em venia més de gust, implicar-m'hi més i també era una cosa recíproca, no?, entre uns i altres. El Sendu ens va vindre i ens va explicar més o menys com podíem fer l'Olivier ha vingut i tenia un paquet amb petits uns papers amb notes a sobre i cadascú xuxava amb una nota i després ha creat la música. És molt interessant veure que diferents intervinents puguin entrar a l'aula i puguin participar de tot aquest projecte. Interessant per nosaltres, però interessant molt per la mainada, sobretot, que vegin que hi ha d'altres persones que també estan en aquest món i poden influenciar tot això. Que són professionals que ens ensenya el Pau, ens ensenya el vídeo amb el seu taller, és la seva feina, l'Olivier també, veus que hi viuen d'això i veus altres possibilitats, aleshores és molt ric i no s'ha de perdre. És totalment positiu, però no per ajuda al mestre, sinó pels nanos, ho viuen diferent. Si ve algú de fora, se l'escolten més, estan més al cas, els fan preguntes. Vull dir, per exemple, quan va venir, li va anar genial, vull dir, els va enganxar moltíssim. I ja van començar a pensar, bueno, una dansa, però clar, quan ens vam posar dintre el port vam dir aquests miracles, no els podem fer amb això tan gros. Però sí que dona bo que vingui gent de fora, perquè moltes vegades fem venir gent de fora, perquè obre mirada i no tot queda tancat a dintre les quatre parets. Un dels punts importants d'aquest projecte també ha sigut poder fer una trobada entre les diferents escoles de la Catalunya Nord i de Catalunya per veure com han treballat les seves bèsties, que han sigut totes molt dispars i molt diferents segons el seu territori, i sobretot també posar en comú i en valor tot el tema de les danses i de les músiques i de les llegendes. És el colofó final, perquè si tens el projecte, vam fer la celebració allà, tothom, tota l'escola coneix la nostra bèstia, però el seu objectiu era trobar-nos. És molt maco perquè pots veure... Primer, el fet de veure les altres construccions, veure les altres danses, sentir les altres llegendes, això ja és brutal. Però el fet de que els nanos puguin compartir la seva feina amb altres escoles ja és el màxim, per mi. I que sàpiguen que és part d'un projecte una mica més gran que el que ells veuen, no? Sempre participar en una cosa més gran fa que vegis que tens una responsabilitat més gran. Penso que la cultura ens porta això, que la cultura ens porta a poder compartir amb altres escoles més enllà de la nostra pròpia realitat i que això és important que ho potenciem.
El currículum de competències, aquest projecte l'estires per tot arreu. És molt potent. Pots, a nivell de relacions de lligams, de matemàtica, de llengua, de ciència, de plàstica, de tot, de creativitat, de mostrar, de dansa. És que podríem... De fet, al curs teníem altres coses que hem dit no. Això omplirà el nostre curs. Enguany ho farem tot a partir d'aquí. I ells han, des de medir la roba, tallat, cosit, medir les fustes, anar amb el fuster, volem això exactament, llavors arribar, s'ho proven, a les mans bé, però a les espatlles els hi patina, necessitem una altra fusta perquè a les espatlles no se'ns aguanta bé. I ha sigut un projecte molt interessant perquè ha sigut això, aprendre de l'error. Agafeu el port, please. Cuidado que ens hem de ficar l'Ivan i jo. Agafeu, el tinc. Vaig davant. Sempre que es parla de la dimensió plurilingüe i tal, sempre parlen d'altres llengües. I a vegades, doncs, no sé, mirem primer de la mateixa llengua quines varietats tan enriquidores hi ha que no ho fem. I és una oportunitat, a més, també d'això. I és xulo poder intercanviar més. A TV3, a la tele, se senten més el dialecte central, que seria el nostre, no? I per tant, és interessant que ells puguin tenir aquest referent que possiblement no el tenen tan extès. Ens va molt bé trobar escoles del sud i que els mainatges se comuniquin en català entre ells. Poder fins i tot quedar-nos a dormir i fer realment coneixença, perquè ara intentaven ells parlar amb alguns de Prat de Conflent i clar, quan parlen ràpid tens unes feinades a entendre'ls i suposo que ells a nosaltres també amb el nostre accent tancat, no? Llavors sí que seria xulo de fer-ho més llarg, saps? No només un matí, sinó fer-ho durant l'any, que no sigui tan a finals, que ara sí que anem tots molt així, i donar de dir, ostres, doncs quedem un dia i tornem l'endemà.